Hofmeister, Roderick Patrick Highsmith i Rubén Caselles ens diuen: sisplau, comenteu aquesta història que ens han fet Antena 3, que sí, ens han donat el partit, però anava farcit d'una història que no tenia res a veure ni amb la final de la Champions, ni amb el Barça, ni amb l'esdeveniment esportiu. Endavant. 27 minutos prácticamente de partido. Hoy ya saben que es día de los hombres de Paco, Roderick Patrick Highsmith, Roderick Patrick Highsmith, Roderick Patrick Highsmith, Roderick Patrick Highsmith, Roderick Patrick Highsmith.